hagués tingut mans, s'hagués tapat els ulls. Si hagués tingut mans, s'hagués tapat les orelles. Ja no volia tornar a sentir mai més aquells crits, aquells xiscles de desesperació. Els homes invocant a Déu, les seves mares, les seves dones. Ja no volia tornar a veure mai més com les onades es parlaven als vaixells, com en trencaven la fusta, com s'esquinçaven les veles, com tot s'enfonsava, com tot es perdia en la foscor. Marxaria de la ruta dels homes, mai més no els veuria. Es perdria per sempre més les seves cançons, les seves alegries, els seus riures a les cobertes dels vaixells que ara perdia i s'enfonsaven de vista. I va girar cua. Va girar cua, resolta a marxar, i aleshores va sentir el tacte d'alguna cosa estranya, suau, lleugera, petita, bonica, que li acaronava totes les entranyes. I es va quedar quieta i perplexa. I com si fos l'amor mateix que hagués penetrat dins ella, va buscar desesperada al voltant què era allò que havia estat. I el va veure, un mariner amb els braços alçats, perdent-se mar avall, amb els ulls esbatanats de por, amb l'ànima plena d'aigua. Què faig? Què faig? Estic viu? Estic viu? I el mariner es palpava el cos. Estava en una cova fosca. Notava l'aigua just per sobre l'entrecuix. Els peus, quan intentava desplaçar-se, semblava que caminessin sobre un terra estrany, llefiscós, amb vida pròpia. I va intentar buscar una paret. I era tova, densa, i podia clavar les ungles. I d'entre la multitud de coses que suraven al seu voltant del naufragi, va poder-se agafar un tauló i mirar en l'aire, i va veure un punt de llum petit. I s'hi va voler acostar. I quan hi va ser sota, va cercar altra volta la paret i va començar a escalar-la, enganxant-hi les ungles, tirant ben amunt, posant la mà en aquell forat, dilatant-lo, obrint-lo, sortint a l'exterior, tot sencer. Oh! Les estrelles! La mar! On havia anat a parar? Però la balena no estava disposat a deixar-lo marxar. El retindria al seu interior. Era com un fill. Aquella carícia li havia quedat gravada a foc a la ment, a la memòria. No el deixaria marxar mai més. La gombolaria. L'estimaria. El protegiria, el retindria al seu ventre per sempre més i el portaria a viatjar pels mars i el bressolaria amb les onades. Li donaria tot l'amor que una mare pogués donar. I ell, però, a l'interior d'ella, maleïda balena, deixa'm sortir. Jo no hi faig res aquí dins. Obre la boca. Vull sortir a l'exterior. I agafava aquell tauló i el clavava una i altra vegada sobre la carn de la balena per poder avançar, per no rellisca sota aquell terra que bategava sota les seves plantes. I avançava fins a arribar a la boca de la balena, a les seves barbes, i s'hi agafava amb totes les forces i anava estirant per sortir cap a l'exterior, i com si fos un cuc entre els llavis d'ella, sortia mig cos i ella ho veia, ho notava i el deixava jugar com si pogués escapar-se. I altra volta cap a l'interior. I amb ell una riuada d'aigua, de peixos per poder menjar, de restes d'altres naufragis, d'un cassó que surava, i el mariner el va agafar i amb la civella del pantaló va començar a fer escletxes i esquerdes a la galta de la balena, intentar treure'n un suc. Ho veus?
M'alimento de tu mateixa. Seràs allò que em donarà la vida per poder-te matar, per poder sortir si no em deixes sortir tu abans. I no només bevia i menjava de la carn de la bèstia, sinó que amb aquella sivella foradava i foradava i escapçava una i altra volta sempre a la mateixa banda, a la mateixa galta de la balena. I ella, notant una coïssor a l'interior, saltava per sobre les onades. I el notava ell com es rebolcava per dins del seu ventre, com anava d'una banda a l'altra. I li semblava un joc meravellós, veient el cel, els núvols, corrent, solcant els mars, allunyant-se d'altres homes. Ara ja tenia un fill al ventre, ja tenia tot l'amor que desitjava. I a les nits, el mariner que ja havia fet el forat de la galta de la balena prou gros per deslliurar-se de l'aigua, per sentir-se en un llit, en un lloc una mica més acollidor, es podava dins el forat i s'hi arraulia com un petit nen. I la balena la caronava amb la llengua. Li passava una i altra vegada per sobre el cos que ja no duia roba i li tocava la pell. I li omplia de la seva saliva, de tot el seu amor. El vestia a altra volta, com si fos un trajo nou. I passaven els dies. I passaven els mesos. I el mariner persistia. I tan gran va arribar a ser el forat que un bon matí la balena ja no es va moure. I ell va agafar el tauló i es va començar a desplaçar. I ja no hi havia cap vida que bategués sota els seus peus. I va avançar i avançar fins a la boca. I aquest cop sí, va poder sortir a poc, notant l'aire cap a l'exterior. I va respirar. Va respirar aquella calitja que li tocava la cara. Va notar la fresca. La fresca que tants mesos havia tingut tan al costat i alhora tan allunyada. I va sentir fins i tot l'olor del romaní, de les terres que eren ben a la vora. I nedant ràpidament amb aquella fusta que l'ajudava a surar, va veure darrere seu aquella baluerna immensa, la balena, que de mica en mica s'enfonsava sense vida, com un vaixell que per última vegada hagués de veure el sol. I durant hores va anar mar enllà, fins que va arribar en una platja. I deixant el tauló va començar a caminar i va veure que feia tentines estranyes, com si el fet de que la terra fos ferma fos una dificultat. Però no. Però no. S'havia salvat. I va sentir veus enllà. I la sorra era blanca. I va sentir unes rialles. I va estirar les mans. I es va quedar tot ell enlluernat per una claror estranya que l'encegava. I es va mirar el cos i va veure que de cap a peus duia un vestit de nacre. La balena li havia fet una segona pell. La balena l'havia vestit. Duia sobre d'ell una part de la mare. I va caminar. I a mesura que movia les articulacions, sortien petites esquerdes del nacre i queien a terra, i a sota i entre vella una pell rosada, flàcida. Però va caminar fins als homes com va poder. I ells, en veure'l, mireu, què és això que s'acosta? És un home, no, no, és un home. Brilla tot ell, és com una perla. És una perla de nacre. Mireu-lo, és una perla, una perla. És una perla. I no li van tenir por. I van veure que era un home sota aquella pell estranya. I el van agafar i el van portar a casa. I amb cura i parsimònia, a poc, lentament, amb una escarpa i un martell, li van treure tot el nacre. Des de la punta dels peus, cap als turmells, cap als genolls, les cuixes, el sexe, el ventre, els braços, el pit,
De tot arreu li van treure, fins i tot de la cara, però només d'una meitat. A l'altra, com si fos un segell, una marca, se li va quedar enganxat. I diuen... Diuen que aquell home encara recorre totes les platges de la terra i que l'Abraham el precedeix allà on sigui que vagi i que encara ara, quan arriba a les places, als pobles, la gent, quan el veuen, tothom crida alhora: «Mireu, ja ha arribat! És ell, és la perla! Aneu a buscar tothom, que el vegin, que el mirin! És la perla, és una perla! Mireu la perla! És la perla, la perla! La perla! La perla!» La perla.